l'informen que l'agència tributària procedirà a l'enregistrament d'aquesta crida en base al compliment d'una obligació legal d'acord amb la normativa de protecció de dades, Reglament General de Protecció de Dades i Llei Orgànica 3/2000. Si disposeu de document nacional d'identitat, digueu U o DNI. Si disposeu de número d'identificació d'estranger, digueu 2 o n'hi ha. 1. Si us plau, teclegeu o direu, sense lletres, els números del vostre DNI, 9, 1. El vostre document nacional d'identitat és 46.356.890. És correcte? Digui sí, o premi 1, o bé digui no. A continuació, se sol·licitarà la data de naixement. Si us plau, premi o digui els 2 dígits del dia. A continuació, premi o digui els 2 dígits del mes. Premi o digui els 4 dígits de l'any. La data recollida és 31 de gener de 1977. Si està vostè d'acord, digui SI, o premi 1. En cas contrari, digui NO. La consulta que realitzarà és per a vostè mateix o en representació d'una entitat a l'empresa. Si és per a vostè mateix, opció no vàlida. La consulta que realitzarà és per a vostè mateix o en representació d'una entitat a l'empresa. Si és per a vostè mateix, premi 1 o digui SI. Si és per a una entitat a l'empresa, premi 2 o digui NO. Si us plau, no pengeu. La vostra trucada serà transferida a un agent. Collons. 13 minuts.